Tu ets la cola dels meus ulls. Sé que nom Miquel Àngel i té 30 anys. Viu a la dreta així que es baixa pel carrer d'Artà. La mà també viu a la dreta. També te podria fer senyes que no té la forma d'un bon propòsit, ni del gest elegant en què s'agafa la ploma per escriure la història d'un avantpassat. Si es topa amb gent i es queda immòbil dalt un bon dia, vol dir que no pot més de maror. I si us diu paraules vellutades, és que ja no sap com s'agafa el mànec de la conversa. Coneix els homes per la manera d'agafar les coses o de mirar lluny, però no endevina massa si ha de ploure o no. Sap que la mort és rodona i res més. Que plorar ve cap avall i res més. Que estimar cau entre el ponent i el fred i res més. I res més. Tampoc creu massa en aquestes coses que en diuen camins recomanables, sobretot si es mostren asfaltat d'evidències i amb moltes senyes de trànsit per salvar la certesa. Sap que hi ha un déu anomenat equilibri i un altre més petit que nom dolor, que ens poden salvar. He dit que nomia Miquel Àngel Riera i hi ha estones que no és veritat. He dit que guarda 6 o 7 pams de misteri i en sol fer fermallons per les coses adorables. Ah, no ho havia dit. He dit que té un tudor per sacrificar el déu persona trista. Duis-me una llosa, que hi ha un riu que em passes. M'ha resultat difícil acostumar-me a la vida eterna. Aquest topar-me de sobte amb la pèrdua total de límits de dos conceptes, com són l'espai i el temps, que sempre m'havien ofegat a la vida terrenal. En mi, particularment, ha mantingut un ferotge torcebraç, del qual difícilment hauria resultat guanyador si no hagués pogut comptar amb el bàlsam del record. Permetre que el guardem intacte, el record, més enllà de la nostra separació del cos mortal, vet aquí la nostra generositat del Creador. El record. El record. La casa, tant de llibres, la família... Els amics. Tot ho record amb precisió fantàstica. L'aires domèstiques, la pigmentació d'una pintura estimada, el to d'una veu. La graduació de llum que els hores baixes envaïa el meu lloc de treball. Tot ho tenc present de manera exactíssima. Com també record, ara mateix, sense haver-me d'esforçar gaire, la textura de la pedra porosa, d'aquella làpida. Des de la cresta del penya-segat, proper i alhora prou distant perquè els coloms salvatges hi poguessin viure sense sentir-se esverats per una presència humana excessivament pròxima, el rústic sopluig es mig veia damunt les roques del mateix color que elles com el que era de veritat, una antiga cabana de pescadors. Tant ell com ella, sense necessitat de parlar-ne, n'eren d'acord. I més que satisfets, se sentien orgullosos d'haver pogut i sabut respectar aquell aire tan primitiu. Però una mena de pudor, que consistia a no voler fer palès a favor seu, el contrast que hi havia entre un abrigall tan primari i ells dos, propi de qui sap que porta la civilització arrapada a la pell de forma massa manifesta, els empenyia a fer un petit revolt expressiu quan es referien a l'habitacle. I, probablement, perquè no es veiés fins a quin punt els donava goig haver trobat aquella barraca primitiva i, finalment, haver-se-la feta seva. Sempre l'esmentaven referint-s'hi de manera que volia ser distreta i com desapropiant-se-la, com la caseta de la platja. En tota la cala no hi havia cap altra edificació, i a part d'ella, no s'hi podia trobar més vestigi de la indústria humana que el vell escat en runes del qual no restaven més que dues parets esbocades ja d'antic fins a mitja altària, del qual s'endevinava l'antiga dedicació per la permanència dels vells travessers de sirina que davallaven fins a dins l'aigua.
Estaven esllancats a la part central, de tant que en un temps hi fregaren les quilles i ja just mig existien, amb tant d'anys de no servir, salsits pel sol fins a ja ser blancs. Més que resultar visibles, s'endevinaven davall la pedruscada. I, per altra part, sorratllant l'aire de solitud que ells dos valoraven tant, cap altre camí, més que el que duia a casa seva, no baixava fins a vora la platja. Per aquell arenal, íntim i solitari, es podien veure petjades humanes, totes seves, i quasi bé totes arreplegades dins el redol pròxim del barracull, emergint com un esforç dins un paisatge al qual s'havia anat integrant amb els anys, fins a assolir una total identitat de coloració i quasi bé de formes, cosa que li atorgava un camuflatge perfecte. Pot ser que dues persones que no anessin tan cansades de civilització com ells dos anaven, haurien tingut mancos ment, i l'habitatge, amb el senzill acondicionament realitzat, hauria perdut aquell encantador punt de rustiquesa i l'aire de serí i no serí que el caracteritzava. Tots els retocs s'havien fet a de dins, i eren ben pocs. Un trespol fet en ciment i macada fina i un elemental referit de guix a les parets, calafatejant les escletxes entre pedra i pedra. Constituïa l'habitacle una única estança i sortir d'ella ja era anar de fora. Un sol portal I un únic finestró. a de dins, a un racó, un amplíssim matalàs sobre una postissada geçada en terra, Caramuix de llibres, una caixa d'ampolles, una taula... cap mirall i un cremador de gas d'un sol foc que, lligat pel llarg cordó umbilical de la bombona de butà, donava l'única nota de cosa duita servida dins l'enfony i per extensió de tot el paisatge. A la paret més ampla, llegibles a l'enfront del portal, hi havia escrites dues paraules, com a cridades en cal·ligrafia enèrgica, de quasi bé 1 metre d'altària. Ara mateix. Era la publicitat de com es resumien les seves actituds. I una mica més a baix, donant a la frase valor i sentit de contracte, dos signes, dos noms, el d'ell I el d'ella. I res més. A la paret, just un clau, fermíssim, del temps dels pescadors, un vertader clau de Crist, rovellat i ja sense cabota que el servia d'estacle. Els binocles i el fusell submarí hi penjaven com dos trofeus, allà dins estranys. Cap fotografia ni cap quadre valorant el blanc. Pel trespol, diaris doblegats amb la faixa de tramesa intacta, dos llums de petroli, un vestit de goma, un barral de vi... El color més viu era el de la bombona. Era ja hora baixa, i a de fora, sota l'envelada, començava a córrer l'embàtol familiar de cada dia entrada de fosca. Era una iria estimulant, tot un prodigi d'afinació quant a intensitat i a temperatura que feia arribar barrejades les flaires característiques del coconà i el roquissar pelat on es podrien les algues. La lona ratllada, ja descolorida, de la cadira extensible, s'amotllava el cos d'ell amb antigues savieses, sense provocar la més lleugera incomoditat, i l'home, que era tot pell i relaxat, es permetia de veure-ho tot amb els ulls mig clucs. Sense ja ni mirar, quedà decidit que aquell era un instant perfecte. Va passar la mirada pels lloms de la mà, que just s'englotejava per les tenasses, i en arribar a l'horitzó comprengué que, com sempre, el veia per primera vegada, com cada tarda a aquella hora prodigiosa. Va mesurar distretament la resplendor del sol que sobreeixia la cresta alta de la cinglera grisa i roja que emergia un poc cap a la seva dreta i calcular que ella era a punt d'arribar, portant el pa, portant la llet, els ous, la carn encara sangonenta i les llaunes de llegums. Com cada dimarts, com cada dijous, com cada dissabte, També portant, potser, un grapat de carques. que deixarien caure per terra on romandrien oblidades sense obrir fins que a la primera gatera de licors i esperma els donàs per tirar-les totes dins la mà o tal volta per llegir-ne qualcuna a grans veus com a caricaturitzant a dins la cala una aparatosa escena de teatre. Abans que n'arribàs d'ella aquella fragància de pell sucosa, excitant, misteriosa al tacte com un jeroglífic, abans que arribàs amb ella aquella flaire de pa cruixent absolutament marejadora i l'altra més aspra dels cartons de tabac, arribaria, ja des de lluny, de per darrere la casa l'espetet de l'escúter, tot escandalós des que tenia el tub d'expulsió de gasos esbajocat. L'home, folgant dins la lona com un infant per un pendís d'herba, va tenir la sensació tàctil de la felicitat
i es va sentir molt on era, un poc com es deuen sentir els arbres. Solament, com si temés descompondre'l amb una ullada massa intensa, va contemplar el paisatge. Sota ell, més a la dreta del penya-segat, dins tot l'angle de visió que se li oferia fins a topar amb la cabana, va poder veure de quina manera el bosc de sibines i pins ja anava agafant la tonalitat vellutada i solemne dels verds d'hora baixa. Més al fons i a l'esquerra, la mola de pedra viva començava a perdre relleu i esdevenir més que res un perfil, un volum fosc. Mentre ell romania immòbil, excepte d'ulls, l'embat el feia córrer per la pell de l'aigua una lenta successió d'ones llargues, d'un forc d'altres, que morien damunt la platja fent un sangloteig mensuet. Reafirmar els peus en terra i notar per les cames un ensopiment agradable. S'entretengué calculant el temps que ella feia que era fora. Era delitós, ja estar-la enyorant, cosa que significava que la seva absència ja es comptava per hores. Va entrar dins la barraca. Abans d'empènyer la porta de fusta antiga mai no pintada i travessar el portal, va escampar l'oïda, cernint meticulosament el silenci entorn, a la recerca d'algun indici sonor que li localitzés l'escúter dins la llunyania. Però el silenci, per la distància, era encara més net, era netíssim, i just l'embrutava una mica de so que feia la mà. La vella porta de fusta, que un cop enderrocada pel seu propi pes gravitava fent un lleu piaix, es tancava per ella mateixa, en deixar-la lloure. La llum, que entrava pel finestró, espargia encara una agradable penombra per dins la barraca, però no era ja aquella cosa daurada de mitjan tarda. I l'home deduí, amb la certesa pròpia de qui resol en segons una senzilla equació, que ella no trigaria a arribar en ni un quart d'hora. Era, doncs, el moment precís per preparar les coses i esperar-la amb el te fumejant dins les xicres. Quan va estrènyer el pom de la cuina per donar-li la volta i fer sortir el gas, va sentir al cap dels dits com una confirmació de ser-li propi aquell paradís, l'exactesa geomètrica de la corona estriada de plàstic oscur. Dins l'entrellum, la bombona, tan pintada de color viu, es feia veure sense ni mirar-la de reull. Just donar mitja volta, i abans de retirar els dits, va sentir que el mecanisme sonava en encaixar-se la mossa que garantia la dosi precisa de gas que necessitava. De la cassola amb aigua penjaven dos fils, amb un cartonet travat amb una minúscula grapa metàl·lica. Amb la mitja fosca no hauria estat gens fàcil llegir el nom anglès que hi anava imprès. L'home, posant una mica de cerimònia pel plaer de fer-la, va assegurar l'equilibri del recipient i allargar la mà cap a la capsa de mistos. A partir d'aquell moment, i mirant bé les coses, fou exagerat el que succeí, component-se tot lluny dels cànons de la proporció. La flama, que ell amb destresa volia fer comparèixer refregant el llumí subjectat entre el polze i l'índex, era previst que just fos com una gla. No comptava amb el gas assolat per terra des de feia hores, el qual, en sentir aquella mica de foc, de cop en sec, es dilatat de manera desorbitada. La primera sorpresa la donà la porta, que abans de prendre volada s'obrí contra gals cap a de fora com mai no ho havia fet. Quasi a l'instant comparegué súbita, com una capussada de falcó, una claretat vivíssima, que no deixà ni un foradí de corc sense escurar d'ombres. Segons com es miri, fou un bell espectacle. La canyissada del sostre va fer com la porta, i venint-li com li venia la llum i l'empenta de davall, va ser meravellós. Aquell impensable vol de taulís obrint-se com un volcà de juguet a part damunt els pins més alts. La banqueta i la cuina prengueren volada ressant i la paret a la qual es recolzaven deixà d'haver existit mai, volant esmicolada pedra a pedra cap a sa altra volta una part més del roquissar. Simultàniament, quan ja començava l'escampadissa, sonà farest un tro. Senzillament, un tro. Espès, molt concret, rodó, sapat, definitiu. S'hauria dit impossible que en un lloc tan tranquil hi pogués sonar de sobte una cosa així. Fou una nova, impensable dimensió del so. Quan l'ona d'aire enfollit hagué acabat la meticulosa tasca d'esclatar-li els tímpans, ell ja n'era indiferent.
estavellat contra la paret que li quedava a l'esquena, servava encara l'expressió civilitzada de qui, hora foscant, decideix preparar un te per 2 persones. L'esclat de llum va ser breu. I també ho fou aquell tro. Ni un ni l'altre foren remugaires. En altres circumstàncies, ell, que estimava el silenci i les mitges llums, hauria agraït aquella brevetat, dret com restava, quasi bé amb aspecte de viu, penjat amb la nuca travessada per l'estaca de ferro. Els binocles i el rifle li havien fet lloc. Tot romania altra volta en silenci, com pertocava. Quan temps després, ja quasi en fosca, el rosari d'espatets de l'escúter va fer present pel paratge un sentit quotidià de les dimensions. Les darreres llums que suraren esparses ajudaven ferm al restabliment de la serenor. La dona era jove i just posar un peu en terra, sense ni baixar del selletó, entengué prou amb el far del vehicle per contemplar el panorama i no comprendre res. Va moure el manillar a dreta i esquerra i amb el focus de llum groga feia una llapada que equivalgué a tota una eloqüència. Hauria estat ridícul cridar. Tampoc no hauria pogut. Sense aturar el motor, que es pategava fumós amb un so escardat, va fer mitja volta, ajudant-se amb un peu. Després va partir amb mal pols per garantir l'equilibri. La sendera arenosa tampoc no ajudava gaire. Refeia el camí, tot seguint la ginya feta pels pneumàtics una estona abans. En arribar al creuer, que tan bé coneixia, de cada dimarts, de cada dijous, de cada dissabte, es va aturar i va pensar en ell. Amb el peu a terra va restar vacil·lant una llarga estona tota tremolant, sense decidir-se entre arribar fins al poble o tornar a Cal Alta. A cap dels 2 llocs, una estona abans, d'allò succeït sorrant la platja, no n'havien arribat ni indicis, ni l'esclat de llum ni la petardada. Solament, sense donar-se en ningú, tant pel poble com per Cal Alta, havia passat una lleugera ona d'aire. Benaventurats aquells als qui trastoca la més indefugible necessitat de tocar. L'entorn seu és tot pell, no miren, palpen. La bellesa del món és en el contacte, es refreguen amb tot. No existeixen més coses que aquelles que ells copulen, si més no amb la mirada. Déu és la carn, el món els contamina. No es volen moure d'on són, tot ho contemplen amb l'esguard fendidor, oloren, freguen, s'embruten tot arreu, tot ho embruten. Benaventurat els impurs, perquè ells són homes. Benaventurat aquell que sempre ensopega amb la mateixa pedra i bescanvia amb altri un pam de cara decorada de nafres i sabre com ningú que la pedra existeix. Els fets li ensenyen que força ell d'existir seguirà donant-s'hi la morrada més bèstia, a cada vegada incorporant noves savieses entorn a la tècnica de la travelada. No desvia el camí, ans prossegueix i pensa: he caigut perquè hi era. Encara hi som. Just cau aquell que està dotat per fer-ho. Ell obria directament els diaris per la pàgina d'informació sobre esports. La resta era ben freqüent que la deixàs desatesa. A desiar, així mateix, allargava un cop d'ull per les dels succeïts. On era freqüent trobar desagradables referències a la detenció d'homes, joves com ell, convictes uns d'haver violat una dona, Altres d'un robatori amb intimidació o d'haver obligat a un infant a fer-los una fel·lació. tot i trobar respectable que per 4 dies que viu l'ésser humà tracti de passar-ho bé, no podia entendre que gent de la seva edat hagués de recórrer a allò per desemmustiar l'existència. Quan era més que evident, i ell ho constatava, que res no existia en el món que donés tanta felicitat com veure guanyar el seu equip, en el seu cas el Barça. Però no sols això.
l'esport en general i el gloriós futbol en particular eren una contínua font d'estímuls enriquidors ben a l'abast de tot aquell a qui no agrada portar la vida a l'esquena talment un sac buit. Llegia tant sobre esports i amb tanta atenció ho feia que el seu cap era ple de noms, de dades, de resultats que havien fet història. I li era prou la incitació elemental de llegir o sentir pronunciar el nom d'alguna capital europea d'una certa importància perquè dins ell, amb un automatisme que l'omplia de goig, es posàs a desfilar tota la còrrua d'aquells noms admirats que integraven l'alineació del seu equip representatiu. La tirallonga de noms, bella com un poema, era tota una suculència i es vanava de tenir-la sempre posada al dia, desplaçant cap a un racó del seu cor aquells veterans que ja havien optat per retirar-se. Aquell era tant un món habitat per una multitud de déus que quan veia el diari anunciada a tota pàgina la confirmació definitiva d'aquella gran notícia que des de feia un temps no passava de ser una emocionant expectativa, se sentí cor ferit d'una forma que transcendia la pura emoció. Se li posaren a tremolar el seu cos, el seu esperit, els seus projectes de futur i fins i tot el seu sentit de com viure. Tot això per sentir-se inserit dins un món que acabava de definir-se com una meravella. Es tractava, ara, de ja saber-se cert allò que fins al dia abans no havia passat de ser el més fascinant dels rumors possibles. Una font federativa ben autoritzada acabava d'anunciar que, definitivament, la ciutat on ell vivia havia estat elegida entre tantes altres que també hi aspiraven per celebrar-hi la fase final del Campionat d'Europa. Era quasi inimaginable que pogués ser així. Tot un món seductor que ell adorava des de la distància, anant, de sobte, a trobar-se amb ell, allà, a casa seva. Era el resultat final d'una negociació increïble que acabaria fent confluir tot aquell núvol de déus que acabarien dins el rectangle de gespa que li era tan familiar. Vendrien des de lluny, procedent de molt d'indrets, moguts dins un sincronisme que era tan vell, o més, que el que en fa del sol i la lluna mesura del temps. I a propòsit del temps. Vet aquí la paraula a tenir més en compte a partir de llavors. El temps era el raïl sobre el qual avançava en direcció a ell aquella gran carrossa, tota replerta d'aquells noms i aquelles cares que integraven la més captivant de les mitologies. Un carril beneït, orientat pels àngels cap a la seva ciutat, que si algun defecte tenia aquell camí era el de ser massa llarg. Fins dins poc, de més de 2 anys, no es produiria aquella prodigiosa concentració de genis. Com s'ho faria per esperar tant? La part positiva, però, era allò de ser ja segur que el gran esdeveniment es donaria en aquell precís lloc de món. La seva ciutat, que ara l'estimava molt més que mai. Decidí anar fent una creu sobre la xifra indicadora del dia en curs en el calendari de la paret de la seva cambra. Començà fent-ho a la nit, en anar a dormir, però aviat, per allò de la impaciència, passava a ser el primer que feia quan es llevava. El temps, aquell llarguíssim raïl, semblava avançar sobre un mecanisme ple de rovell. A tu el món, quina cosa més lenta. A lliurar a pensar, A fer filosofies elementals sobre el seu transcorre. lentitud terrible que desguiara exhibeix. En la gran quantitat de savis, com hi ha hagut al món, com era possible que haguessin romàs tan distrets davant un fet com aquell? Si havien estat capaços de fer desviar les correnties de l'aire tot rebaixant el perfil d'una Si muntanya, havien aconseguit corregir el cau de més d'un riu, comunicar entre ells oceans que abans no hi estaven. com es podia justificar ara tanta ineptitud o tanta distracció davant la manipulació del temps? No volent ell participar en aquell abandó i malmeneig? I sí, propiciar l'acceleració d'aquell moviment de vents, llavors tan lent i desesperant, Estirar, com per jugar, la coroneta del seu rellotge i el feu avançar una hora. allò li va fer sentir una cosa rara, que molt s'apropava a ser una nova variant de l'estupor que produeix allò que és màgic. I em va fer avançar una altra. Unes hores més tard, quan anava a dormir, va fruir de veure la meravella que el campionat es trobàs un dia i 2 hores més a tocar del que estava la nit abans. L'endemà va repetir la maniobra
i veure que aquell gran succés s'anava apropant a un ritme ara més accelerat del que havia duit durant tantes setmanes el feu sentir excitat. S'hi sentí d'una manera quan la intensitat que li era desconeguda. Estimulat per aquell prodigi, va manyuclar de bell nou el rellotge, de forma que, de manera sobtada, de ser mitjan matí, va passar a ser mitjan tarda. I l'endemà, amb un coltell fi i anant molt en compte, va obrir la tapa i així, privat del casquet, aquell mecanisme tan precís es movia a la vista d'ell d'una manera tan impúdica que resultava excitant. Amb un engramponador molt fi, va fer girar, a fons, els minúsculs tornets radials del voltant. I tot seguit, es veia de quina manera la delicada màquina canviava de ritme de forma notable, provocant una important acceleració del temps. I l'emocionà veure fins de quina manera aquell artefacte silenciós assumia de manera tan fidel les seves urgències. Resultat curiós observar a partir de llavors com la gent i els diaris començaren a anar endarrerits de manera insensata. Aquell ignant endormiscament que detectava dins de tot l'entorn acabava sent tan espectacular que el posava furiós, tan infamant era. Així, succeïa de manera ben justificada per part seva, ja que a mitjan mes d'agost els diaris sortien amb la data absurda del mes de maig i quan feien referència al campionat el situaven en una distància en el temps tan llarga com irresponsable. Passat un llarg període, algú va tenir l'acudit d'iniciar la publicació d'un conte enrere. Assenyalant amb una falta de precisió escandalosa que s'havia entrat dins la recta final. I que des d'aquell dia concret només en mancaven 366 per a l'inici de la gran prova. En realitat, amb total exactesa, ell bé ho sabia. Eren només 2 setmanes. 2 setmanes i un incansable de matí. Aquells dies, ja relativament pocs, anaren passant de pressa, però alhora amb una lentitud desesperant. I a la fi arribà el tan esperat. Amb l'esperit cada dia més rejovenit, davant aquella perspectiva, es despertà una hora molt matinera en ell més que desacostumada. Es mal afaitar i es mal vestir tot apressat mentre, mirant el rellotge, inventariava les hores i els minuts que, disminuint de manera prodigiosa, marcaven la distància, ara ja suportable, que encara existia en relació amb la gran fita de mitjan tarda. La de començar la disputa del partit. Previsor com era, ho tenia tot, fins i tot assetjat. Com aniria a l'estadi, Quina roba es posaria... amb quina anticipació calia sortir de casa per ser allà amb temps de sobres. Però la vida és com és. I els vells a vegades són insuportables. Just abadinat, Sa mare cosa de la melsa, se sentia malament. com que era diumenge, No existien els metges. i els taxis semblaven aquell dia que tampoc no havien existit mai. Amb nervis i presses. Quasi tremolant. Aconseguir finalment deixar-la a l'ambulatori. Li feu una besada al front i sortir com esperitat cap a l'estadi. Quan hi arribà, s'havia fet una mica tard. I un dels 2 equips que disputaven el partit ja guanyava l'altre per 1-0. Amb una emoció per tot el cos que mai no havia sentit, va prendre seient a primera fila sorrant del barrat. El que succeïa llavors va semblar tot un obsequi dels déus. La pilota sortí fora camp. En un punt molt proper al lloc on ell es trobava. I tot seguit, ultrapassant qualsevol previsió de goig que hagués pogut fer, succeí quelcom prodigiós. El jugador que l'anà a recollir per tot seguit fer la treta des de la línia blanquíssima que tenia tant a l'abast, cop en sec, es girà cap a ell i el mirà. Després, interrompent per un moment el joc, se li va apropar i, tot somrient, li va donar la mà de manera molt efusiva. Mentre ho feia, els altres jugadors, des d'altres posicions en el camp, també li dirigiren gestos de salutació molt expressius, amb els quals li manifestaven el fet d'estar-li molt agraïts. Ben mirat, era lògic que ho fessin. I és que ni a l'àrbitre ni a cap dels 22 jugadors Sobretot els que eren internacionals, que eren com déus. no podia fer-los cap gràcia allò de jugar un partit tan important sense que el presenciés ni una sola persona. Com estava succeint fins que ell arribà a força d'empènyer el temps.
Benaventurat aquell que un jorn lliurà la vida al compromís vitanc de cercar la bellesa, fent palanca pel món, resseguint-li el misteri, amb formes, sons, paraules, línies, gestos, i un jorn ja sense ungles de tant gratar fondo sa cara amb desesper a la collita d'ombres, únic guany obtengut. Però és enter i prova de seguir provant més fins que ja al límit es palpa el cos. Es troba vell i pensa, quan mira els resultats i no li torba, el manco, fora vell, no ha anat. Però existeix i calla. També ho fora morir, però no gosa. I cop en sec, ja al cim del desencant, s'adona que la bellesa és allà, just de cercar-la. T'estim perquè existeixes. La més clara dimensió del meu amor i la més alta es diu tocanta. T'estim, però me'n fot. Meravella que sé perquè et delata un cos. L'esperit és aquí, fet de pell transcendida, de veu, de veritat, això que en dèiem ànima, és múscul tot, sang, tendó, no sé entendre la resta. No gaire de suportar l'humiliació del vòmit de ser que és estimar. Jo t'estim quan te toc. Veu i mirada, provatures de fred que me serveixen per sobreviure i prou. El món, la vida, són una cosa. Ja s'acaba. Estimar-te és l'altra. Ja acaba aquella hora de finestrals oberts i dents polsoses, de taques de pantalls per les solapes i de taurons pels músculs. Parpella, poros. O dreceres. Tu, mugró, substància, borrissol comprovable, lliurat a l'estratègia de signar volums, des dels quals sé com ets. L'atès? I sé estimar-te. Si em fon els ploms de la mà dreta, un calfred com un crit que sempre et xucla, camí dels meus endins. Tocar la teva pell i tot d'un enyorar-te. Els dits en neixen aurores boreals, com a contagis. Enyorar-te en present, no et pertany la distància. Ma pell contra ta pell, més que existir, presència. Sobirana eclosió de la persona en tu, amor verificable en un cos. T'estim, però me'n fot. T'estim perquè existeixes. Visc a l'espera del glob definitiu que em redimeixi, del glob unificat que em deixi dir-te... Ets accessible al tacte, existent a la mà. La puresa total és desxifrar-te. Ja t'estim tant que et pots morir quan vulguis. Malgrat que els parlaments foren llargs i al final la banda no es conformà tocant just l'himne, la cerimònia inaugural es podia considerar acabada quan encara, per un dels carrers laterals, el que s'obria a ponent, entrava un manat de rajos vermellens horitzontals que, després de treure tot quant els interceptava unes ombres llarguíssimes, topaven de pla contra la façana de l'altra banda. La plaça, tot just estrenada, de sobte va quedar en silenci, com si ningú no sabés encara quina cosa fer-ne d'aquell espai obert de fresc. Pel terra, trepitjats, es movien els paperins de festa amb el primer embat nocturn. La doneta, endolada tot ella excepte de fesomia, va entrar des de qualsevol carrer. Caminava amb naturalitat com un assistent més a la festa, però tardana. Portava en una mà el fogonet de petroli i amb l'altra, també de dits secs com de regalèsia, atenellava el respatller d'una cadira baixa que arrossegava per damunt el trespol encara polsós de ciment fresc. Per les dues cames de fusta que es refregaven pel terra s'entortolligaven les llargues floques de colorins de les serpentines, augmentant l'embull de volum per moments i donant una sensació de pesantor absolutament falsa. No tingué necessitat de fer cap càlcul de situació i sense la més lleu vacil·lació es dirigí tot dret al lloc que ella sabia i s'hi aturà. Una bona part d'aquell espai, que ella mentalment delimitava amb la major precisió, corresponia ara a aquell sembradís de rosers que ella mateixa la tarda abans havia vist organitzar. En silenci, des d'un extrem de la plaça, havia vist anar i venir el jardiner major i els seus dos ajudants, el moviment dels quals seguia atentament amb la vista i sorrellava amb veu baixa. Ara són dins la cuina, ara han deixat una aixada dins l'aiguavés de davant. La resta d'aquell espai acollia a un extrem
el més marginat de tota una renglera de bancs. S'hi apropà i s'hi assegué sense fer el més petit gest d'estrenar cosa nova. El petit volum negre que, en conjunt era, va quedar com aferrissat a les barres de fusta pintada d'un blanc encara netíssim, fent una imatge semblant a la d'un eixam d'abelles posat damunt una paret emblanquinada. Deixà en terra el fogó i també hi deixà la cadira i tot seguit, amb lentitud i molta atenció, es dedicà a contemplar el seu entorn. Al cap d'un instant, la veren moure del banc, sense parar una passa, i s'hi apropà de ben nou, aferrant-s'hi amb les dues mans, provà de moure'l com si volgués corregir-li una situació defectuosa. Tan afanyada la veié el guàrdia, que s'hi apropà, i ella, en s'escomesa, no anà més enllà de dir que ja que el banc ocupava el lloc del seu llit, ja que seria ara el seu llit, que estàs col·locat al manco com pertocava, amb la mateixa orientació d'abans. El guàrdia, que no entengué massa de què anava tot allò, es limità a recordar-li que era prohibit dormir a la plaça, com a totes les altres, i que hi havia a la ciutat no menys de 5 o 6 institucions de beneficència on, si la respectable senyora no tenia casa pròpia on fer-ho, podia passar la nit a ple. Però la doneta semblava no escoltar-lo, i aviat ell la veié agafar la cadira pel travesser alt del respatller i, evolucionant amb ella talment com si resseguís les línies d'un laberint que figuràs pintat en terra, distanciar-se uns metres fins a deixar-la mig aixarrencada sobre un dels rosers. Se n'allunyà una passa, se la mirà i tot seguit, retrocedint, l'agafà altra volta i l'entregirà un pam, mentre deia parlant tota sola, exactament d'aquí i d'aquesta forma, esquena paret. La cadira, dins el sembradís, emergia de manera insòlita, com una rara escultura. Quan el guàrdia la hi retirà i redreçà el tany de roser, repetjant-li la terra a l'entorn, ella, distanciada, ja es dedicava a retrobar el lloc on corresponia estar el fogonet de petroli. 2 hores després, quan tornà a entrar dins la plaça, la verbena ja havia començat. Portava ella, ara, un embolic de roba i un saneó amb mitja dotzena de plats, 2 ganivets i 2 jocs de cuera forqueta. La nit era freda, i tot i ser de franc, el ball no s'havia animat tant com haurien desitjat els organitzadors. Però així mateix hi havia prou jovenea perquè la seva figura i la seva actitud marcassin en travessar per entre els balladors tot un contrast. Es dirigí cap al lloc que ella sabia i trobà el banc ocupat. Ocupat per una renovera camada de bergantells que, encamallant-se sobre el respatller per destriar millor tota l'amplària que ocupaven els balladors, havien aconseguit arrabassar-lo del trespol encara no prou forjat. La doneta, espriva, els arruixà d'aquell lloc, i els jovencells, sorpresos, li feren l'olea, divertits tant per aquella presència insòlita com per l'energia en què es comportava, imposant amb un veví feridor la seva voluntat. Quan hagué recuperat el banc, reparà que la cadira no era el seu lloc, sorrant del roser, ni apareixia per enlloc. Deixà l'embolic i el senelló damunt el banc i començà a trescar cap a localitzar-la. Trigà 10 minuts a trobar-la sobre el cadafal. Feu aixecar estirades el músic que l'ocupava i el reincorporar al lloc exacte de casa seva on li corresponia estar. S'assegué al centre del banc, amb l'embolic a un costat i el senelló a l'altre, talment com si fossin 2 infants, i quedà a l'espera que acabàs el ball. No fou necessari que passàs massa temps. El temps es posà a ploguer. S'aixecaren remolins d'un aire polsós que entrava pels ulls i feia sentir un desagradable esmussament de dents. I poca animació que hi havia fou prou perquè la gent donàs per acabat aquell magre fester. 10 minuts després, sota el plogim que queia, sols es destriaven tota la plaça el volum arraulit de la doneta i adesiara la figura rauda d'algun biciclista que creuava els voltants aparatosament protegit amb impermeables. Aviat va deixar de plovinyar. La plaça, tot humida, rutilava amb l'il·luminació nova encara encesa, amb una catxa plena d'espurnes. Dins ella es movia aquella doneta, amb una diligència pròpia de qui té moltes coses a fer. Anava d'un lloc a l'altre, desant les coses que treia de dins l'embolic al senelló de Paumes, respectant sempre, en fer les seves evolucions, el lloc on el record li marcava una paret o qualsevol altra mena d'obstacles i derivava sols per dins els espais que ella sabia practicables.
El matí següent la trobaren morta, arreolida sobre el banc, menuda com una grapada d'avellanes. No li sortiren parents i el forense, tirant a la curta, sense anar-ho a cercar, va certificar que havia mort de fred. S'equivocava d'arrel. Havia mort d'alegria. No era així debades, després de tant de temps d'esperar el dia, que no arribava mai, de poder tornar a casa seva. I és que, per una dona del seu temple, que era decidit, no hi havia estatge a cap residència que li pogués resultar preferible a trobar-se de bell nou a casa seva. Ella, amb les seves coses, Morí a casa seva. mai donis per finit el temps de seduir-me. Allò que obtens de mi, que no et conformi mai. Sempre hi ha un més enllà. Una fita més alta a la qual, segur, ens plaurà gravitar. Tu me fas engrandir les ànsies de misteri. M'agrada, amb tu, sentir-me perdut dins la mà gran. M'atrau anar sens rumb. Aquest no tocant terra, del qual ara ja en deim, Miquel Angelà.